Barcelona té llocs super, super top. Llocs super xulos per fer un cafè, una reunió, una cita, per anar amb família a dinar o sopar super bé. Hola, nació, com esteu? Soc en Cristian Sánchez, food blogger i periodista, més conegut com Top Food BCN a les xarxes Instagram i TikTok, i avui en parlarem del present i del futur del foodie, i també dels meus restaurants preferits. Som-hi que comencem! Ara mateix ho estic fent per tres punts super importants. Pels seguidors, perquè cada dia tenen una proposta, una opció diferent per sopar d'allò més bé. Pels restaurants, perquè ajudo bastant a potenciar-los amb la visibilitat. Van molts seguidors després d'una publicació a Top Food BCN. I per mi, perquè a part de descobrir nous llocs, estic fent el que més m'agrada, que és comunicar. Jo soc periodista. Ara que puc i tinc els mitjans que a més he construït jo, doncs sí, que millor, no?, que fer-ho així. Abans de Top Food BCN vaig treballar 6 anys a les oficines de Deliveroo, la companyia de menjar a domicili que va tancar a Barcelona. Paral·lelament, arribava moltíssim menjar a l'oficina de Deliveroo. Jo li feia unes fotos, les penjava a les xarxes, va funcionar moltíssim i em van començar a cridar als restaurants. Jo també vaig fer alguna acció, alguna campanya, i amb l'ajuda de tots ells i de la meva voluntat, perquè sempre estava fora menjant i gravant i fent fotos, pues, al final el projecte s'ha fet bastant sòlid. Hi ha molt de treball darrere. A vegades tinc 20 minuts de gravació i ho he de deixar en 40 segons. A vegades vaig jo pel meu compte, a vegades pactem alguna coseta amb el restaurant per ensenyar-vos la cuina per dins, com es fa un plat en concret. El primer podria ser Can Culleretes, un restaurant del segle XVIII, superhistòric, cuina catalana 100%, i crec que tant l'ambient com la gastronomia que ofereixen us encantarà. Estar al centre de Barcelona i no us ho podeu perdre. Això de les xarxes és algo nou, relativament nou, i no sabem què passarà demà. Ara mateix jo estic disfrutant, estic gaudint moltíssim de l'experiència, m'ho estic passant molt bé, estem treballant moltíssim, i demà, pues, Déu dirà.